Xbox. Any 2058. La humanitat envia un escamot d'exploradors a rastrejar l'univers. Objectiu? Contactar amb noves civilitzacions. Tripulació? Els tres éssers humans més preparats de la Terra. Ruth, un futbolista d'Arkansas. Helena, una model romanesa. I un becari de la NASA meitat coreà, meitat robot. No es perdin un nou capítol de... El dia que els humans van arribar al planeta... Super Mario. Uf, quines ganes d'estirar les cames. Oh, oh, oh. Ei, què ho heu sentit, això? Mola, eh? Algú sap a quin planeta som? Auxili, aquí, auxili! Oh, hem de rescatar aquesta dona. No feu cas a la princesa. Ho fa per cridar l'atenció. Miku, seu, seu! La boteta! Ah. Oh. Auxili, auxili! Estic a punt de morir atropellada! Caro, ens hem de desfer d'aquesta meu que sempre crida. Ai, guapo, quan t'enfades et desembossaria les canonades aquí mateix. Nosaltres busquem un planeta habitable pels terrícoles. Oh, mala pècora. Doncs aquest planeta està ocupant, nena. No passareu d'aquí. I qui m'ho impedirà? Jo ho faré tot sol, bonic de cara. Quines espatlles que té! I no és l'únic que li creix, oh. Ai, nena? D'això, perdoni, senyor. El seu mico fa coses molt lades amb la nostra nau. Mico, vine aquí! Nen dolent! Nen dolent! Ah, molt bé. Després jo et demano que em fotegis al llit i no ho vols fer. A veure, però vosaltres no sou germans? Sí. Sí. Per... Auxili! Aquí, auxili, que caic! N'estic molt tip de tu. Mico, barril... He recorregut 200 mons per rescatar la princesa evitant 1000 perills? I ara vas i la mates tu! Ets tan egoista! Ah, sí? Doncs tu no en tens ni idea de l'empisteria. El pare et va deixar en herència el negoci per puta pena. Oh. Bé, nosaltres anirem tirant, eh? Oh! Ah! Oh! Benvolguts amics, no té importància. Queden molts planetes per descobrir, però això serà en un altre episodi. Fins aleshores, a vendre pel sac.